Estem parlant de fa més de 15 anys. Què ha fet el nostre Ajuntament al llarg d'aquests 3 anys i mig que portem? No ho sabem, però sí que sabem que ens han incomplit un altre objectiu del seu programa electoral. Ja ens queden sols 4 i ja la següent proposta és ampliació de l'oferta educativa permanent d'adults, EPA, o els centres de formació permanent d'adults, que més bé s'anomenen ara. Efectivament, la formació d'adults és un puntal educatiu i social ontinyent, i més ara en època de crisi, on es busca una resposta formativa com eixida laboral. L'Escola d'Adults d'Ontinyent, que precisament acaba de complir 30 anys de treball i dedicació a la formació de persones majors, té més de 1.500 alumnes i és la tercera escola d'adults de més volum en la nostra província. Però l'oferta educativa no s'ha vist augmentada i continua sent la mateixa de sempre. És cert que, malgrat no estar previst en el programa electoral del Partit Popular, s'han millorat les infraestructures que es trobaven en una situació molt precària, però continua sent un centre amb moltes necessitats de millora, tant a nivell d'infraestructures com de necessitats d'augment de recursos i d'oferta educativa. Anem a per una altra proposta, ja ens queden menys. Ampliació de les ofertes educatives de l'IES Jaume I. Tornem a observar el mateix que amb l'escola d'adults. I de l'IES Jaume I sembla que sols es plantejaren en aquell moment l'ampliació de les ofertes educatives que hi s'hi ha assegut, ja que comptem amb nous cicles d'auxiliar d'infermeria, com el de salut bucodental i el d'emergència sanitària. Però res en digueren de reconstrucció del nou institut, un projecte tan important per al nostre poble. Seria que no entrava en els seus plans l'impuls de la construcció d'aquest centre educatiu? No disposaven en aquell moment d'informació sobre aquest projecte? No ho sabem, però no deixa de ser curiós que no estaria reflectit en el programa electoral. I ja sols en quedarien 2. Nou conservatori. Una reivindicació llarga al nostre poble, amb molts anys d'ubicació en infraestructures provisionals, i que quan ja pareixia que podia ser una realitat que el Conservatori Professional de Música estigués en Ontinyent, ens trobem amb un projecte antiquat que no dona resposta a les necessitats d'avui en dia i que una vegada més s'endarrereix any rere any. Un altre incompliment. I ja per finalitzar l'última proposta. Campanyes de conscienciació per afavorir la convivència a les aules. De campanyes de conscienciació per afavorir la convivència a les aules no s'ha sabut res. Sols suaus intents de campanyes com la de recollida de les caques dels gossos, de la qual ni s'ha fet seguiment ni s'ha donat continuïtat, o com la lectura dels drets humans que sols es queda en això, en una pura façana on darrere no hi ha hagut res més. Aquestes pinzellades aïllades sense fil conductor són les campanyes de conscienciació a les quals es referien? Espero que no, perquè realment haurien demostrat no conèixer la realitat de les aules que requereix una gran implicació, compromís i imaginació. Per tant, és aquesta la planificació educativa que el Partit Popular tenia guardada en aquests 4 anys al poble d'Ontinyent? 9 propostes, de les quals, essent molt generosos, afirmarien que s'han complit tan sols un 20% de la seva totalitat. És aquesta la millor mostra de considerar l'educació com a pilar fonamental de la societat de progrés i benestar? On han estat les accions dinamitzadores de l'educació al nostre poble, amb propostes imaginatives, creatives i que no requereixen de grans quantitats de diners, sols de compromís ferm i responsable? On ha estat el consens, la comunicació, el diàleg amb la totalitat dels diferents sectors educatius? Actualment s'estan construint 3 pistes cobertes en 3 col·legis del poble. Però havien preguntat a les seues comunitats educatives si realment aquesta era la major necessitat i la major prioritat que tenien aquests centres? On han estat les reunions periòdiques amb els equips directius, amb els pares i les mares dels centres, amb els mestres, amb l'alumnat, per conèixer realment les realitats, les necessitats, les preocupacions i les inquietuds? On ha estat el treball conjunt, col·lectiu, per aconseguir millores i avanços educatius a Ontinyent, oblidant-se de colors polítics, d'ideologies i de protagonismes?
On han estat les millores en les noves tecnologies que la Conselleria ens ha negat i que l'Ajuntament podia haver compensat i suplit? On estan les mesures per recolzar la conciliació laboral i familiar d'aquestes famílies que es veuen obligades a treballar hores i més hores per poder sustentar el nucli familiar amb dignitat? Em permetran que amb totes aquestes consideracions i amb l'anàlisi efectuat m'atrevisc a considerar, o ens atrevim a considerar, i a concloure que la gestió educativa de l'equip de govern del Partit Popular del nostre poble en aquests 3 anys i mig obtinga un balanç negatiu. Una gestió educativa improvisada i amb sorpreses, coses que s'han fet i no estaven planificades ni programades i d'altres que sí que s'havien plantejat en el programa electoral però que no s'han dut a terme. Una gestió educativa amb manca d'idees, de projecte global i conjunt. Una gestió educativa poc ambiciosa, que ha ocupat la major part del seu temps fent el manteniment dels centres educatius al qual estan obligats a realitzar els ajuntaments. Una gestió educativa que depèn directament del govern valencià, que és qui realment ha d'invertir i subsanar totes les deficiències de fa tants anys. Llavors dic que no parlem ni d'1 ni de 2, estem parlant de més de 15 anys ja. Una gestió educativa de la qual podran dir que s'han fet coses. Faltaria més que en 3 anys i mig no s'haguera fet res, només podria passar això. Però caldrà recordar que alguns formen part de l'herència de projectes iniciats en anteriors legislatures. La construcció de l'Institut Jaume I, campanyes de seguretat vial, les jornades educatives, el gabinet psicopedagògic municipal, el projecte de remodelació de l'EPA. Una vegada més, i malgrat tindre un ajuntament del mateix color que el govern valencià, hem perdut temps en matèria educativa. Una vegada més ens trobem en un stand-by educatiu. El grup socialista vol manifestar que, tot i essent conscients de les dificultats que suposa aconseguir millores educatives per a tot un poble, haguérem portat a terme una planificació educativa fruit de tot un projecte global i contextualitzat amb les tradicions del nostre poble. El grup socialista d'Ontinyent, fa 3 anys i mig, aportava un programa electoral d'educació molt més sòlid, més ambiciós, més engranat en la societat continentina. Aportava un projecte conjuntat, global, un projecte de ciutat educadora, amb un sentit i una funcionalitat. No hem tingut l'oportunitat de saber si haguérem aconseguit el 100% de les nostres propostes i il·lusions. Segurament no, però els assegure que la il·lusió, que les ganes de fer, que l'entusiasme en portar l'educació del nostre poble al punt més alt no ens haguera faltat. I idees clares, compromís i projecte de poble, tampoc. És per tot això que el grup socialista vol deixar palès que continua amb la mateixa il·lusió i energia i continua pensant que es pot millorar molt l'educació al nostre poble. El grup socialista d'Ontinyent vol estar al costat de totes aquestes famílies, pares i mares que estan patint injustícies en les escoles que han elegit, perquè veuen com els seus fills no són tractats de la mateixa manera i que han de desplaçar-se a altres edificis per rebre l'educació a la qual tots tenim dret. El grup socialista es reafirma en estar al costat dels que creuen que invertir en educació és invertir en progrés i benestar i que per tant és la millor inversió que es pot fer. Per això ha de ser la prioritat d'uns governants i d'un ajuntament amb moltes propostes dinamitzadores i innovadores. El grup socialista vol estar al costat d'aquells que porten molts anys demanant el que és seu i és just. Sols esperem que aquesta valoració, en veu alta, més que per a molestar-los, serveixi de reflexió, sobretot per als que governen el nostre ajuntament, per tal que aconseguim que una vegada per fi Ontinyent siga un referent educatiu important a nivell de comarca i de comunitat. Moltes gràcies i si voleu fer alguna pregunta.